Des del cel ens arriba la nostra imatge del dia, la imatge de la nevada històrica caiguda a Castelló. Barra que serà el palància amb teulades soterrades per la neu i sotmès als efectes d'este temporal que unifica el paisatge llevat de l'A23, l'autovia Mudèjar. El paisatge de les serres del Toro i Pina també és un exemple del que trobem en tot l'interior castellonenc. Gruixos que superen àmpliament el metre en alguns punts. Segons Aemet, no nevava així des del 1991. Una neu que també un greu accident esta vesprada. Un xiqueta mort a Barracas atropellat pel tren mentre jugava amb un trineu molt a prop de les vies. A Barracas, en directe, tenim a Miquel Àngel Escuti. Miquel Àngel, quina és l'última hora? Bona nit, a hores d'ara els pares estan rebent ajuda psicològica. En el moment que ha passat tot, no està ben així a Barraques. El xiquet estava molt a prop d'esta estació, jugant amb uns amics seus, diuen fons de la investigació, a tirar-se amb trineus per costeres que estan molt a prop d'unes vies de les vies del tren. I en aquest moment ha sigut quan ha passat a les 12 i 20 del migdia, quan ha passat el tren que es dirigís d'ací cap a Oscar Arago, i en aquest moment no ha pogut evitar endur-se la vida d'este xiquet de 6 anys. L'Ajuntament d'Ontinient, on vivia la família, ha decretat per a demà, un dia de dol oficial per la tràgica mort d'esta xiquet. És el moment de l'alçament judicial del cadàver del menut. La Guàrdia Civil investiga les circumstàncies del succés. Ara per ara, a la llum de les proves, tot apunta a un accident. El xiquet de sis anys jugava en la neu acompanyat d'altres amics en esta zona. En llançar-se en trineu per estos terraplens s'ha donat just a parar a les vies ferroviàries quan en ells mateix moment, en qüestió de segons, s'aproximava un tren procedent de València que l'ha atropellat en la, zona on ha passat és pla. Vale? I després està el terraplè de lo que la via, pues, que no coneixien el terreny o no sabrien que per ahí passava el tren o el que fos, per por les circumstàncies de la neu, pues, els xavals pues estarien allí jugant. En arribar l'ambulància del SAMU no ha pogut fer res per salvar-li la vida. El menut natural d'on Tinyent estava la família disfrutant del cap de setmana a la localitat castellonenca. Els pares, que sembla no estaven amb ell en el moment dels fets, han necessitat d'assistència psicològica venir un día, pasar un día con la nieve, porque ha he hecho un día buenísimo, había muchísima gente, todos los niños jugando, y esto ha sido una desgracia muy grande, muy grande. Una desgracia muy grande que ha pasado en el pueblo hoy. No había pasado nunca cosas de estas, pero hoy es una desgracia. El succés s'ha interromput durant la vesprada el trànsit ferroviari que s'ha restablit vora les 7. Els 18 passatgers que viatjaven en el tren sinistrat que anava en direcció a Osca han sigut traslladats a Terol per carretera.